El secretari de Salut Pública, Josep Maria Argimon, ha assegurat aquest dimarts que les mesures per la Covid aplicades a Reus, així com el cribratge dut a terme durant el mes d'agost, han donat bons fruits. Tot i això, assegura que la situació no està controlada a Reus, però tampoc ho està en general a Catalunya. Ho ha explicat en una roda de premsa telemàtica aquest dimarts a la tarda, abans que es donés a conèixer el nou rebrot de l'Hospital Sant Joan. També hem de recordar que a Reus hi ha una altra, hi ha una resolució on hi ha una sèrie de mesures restrictives, que bàsicament el que van és precisament aquesta idea de reduir al màxim aquesta interacció social, o al màxim, o com a mínim reduir-la, més ben dit, i per tant estan donant fruit. Controlat, miri, Catalunya en general encara li queda molt camí per recórrer. Encara ens queda molt camí per recórrer, i a Reus també. Juntament amb experts i investigadors s'ha valorat els resultats dels tests massius fets a la capital del Baix Camp. Durant la videoconferència s'ha apel·lat a la necessitat dels cribratges per detectar els casos asimptomàtics i ajudar a frenar la corba de contagi. Els investigadors han apuntat al fet que, en la majoria dels cribratges fets a Catalunya, el nombre de casos positius es manté els dies després de realitzar les proves massives. El simple fet de treure aquests asimptomàtics del sistema ja és positiu. En la majoria de casos s'atura la pujada que hi pogués haver abans del cribratge. En alguns casos s'estabilitza, en alguns s'inicia una tendència a la baixa, però només ens passen un o dos casos que hi ha una caiguda dràstica, diguéssim, dels casos nous. És a dir, en general, o es mantenen, o baixen una mica, o baixen una mica, torna a pujar. Tallem la pujada, això és positiu, però mantenir aquesta tendència a la baixa en el temps no és qüestió del cribratge, sinó de tot el que ve després. Els experts també han apel·lat reiteradament a la responsabilitat ciutadana de reduir la interacció social com a principal mesura per prevenir els contagis.